Bon diumenge, vilatanes i vilatans. Les informacions que estem rebent de les autoritats sanitàries ens fan tenir un bri d'esperança que tot ha d'anar tornant a la normalitat. I així és a la nostra població, Guissona, que estabilitza els contagis segons el nostre cap. Una molt bona notícia. Seguim amb els 244 diagnosticats amb control i el que és més important, augmentem les altes, concretament 111. Això és un indicador que estem fent una molt bona tasca de prevenció i aplicació dels protocols del Departament de Salut. Tant la residència assistencial Bonària i les nostres empreses locals estan controlant amb els seus protocols la pandèmia del Covid-19. Tal com vaig dir a TV Lleida, Guissona és un referent a la nostra província perquè hi convergeixen els col·lectius més delicats i transmissors d'aquesta pandèmia: la gent gran i el nombrós sector industrial. Felicitats per la bona tasca de prevenció que feu tots plegats. Tot i així, no podem baixar la guàrdia pel que fa a la mobilitat a la vila i al confinament que hem d'obeir. Veurem en els propers dies com es planifica el tema dels infants. Ja us informarem. Ens cal un millor treball i esforç amb el tema de recollida de residus. Alguns veïns i veïnes solament reaccionen amb les sancions administratives. No és el mètode, però s'ha de fer. Informar-vos que a partir d'aquest dilluns, dia 20, s'obrirà la deixalleria de Guissona. Serà en un horari matinal, de les 9 a les 14 hores. Aprofitem per demanar-vos que eviteu portar deixalles i escombraries a la Font de l'Estany i a la Fonteta. Ara, si no fem bé el reciclatge, és perquè una persona té poca responsabilitat. Les direccions de les escoles i l'Institut i l'Ajuntament estem coordinant l'inici virtual del tercer trimestre escolar. Hem garantit la connexió a tots els alumnes de la nostra població amb el conveni amb Bonària Telecom. I aquesta setmana vinent lliurarem per part de la policia local i els voluntaris les bosses amb material escolar a les famílies de tots els centres. Cap alumne de Guissona ha d'estar desconnectat. Estem fent una bona xarxa. Aquesta setmana, la Diputació de Lleida va comunicar als ajuntaments el pla de xoc de 15 milions d'euros per tal d'injectar liquiditat immediata als ajuntaments i als consells comarcals per pagar els serveis i evitar un període d'impagament. L'Ajuntament de Guissona té una assignació de 115.000 euros. Aquesta sensibilitat per part de les administracions superiors ajuda moltíssim als nostres ajuntaments. Gràcies. Una vegada més, l'agraïment per les aportacions econòmiques que esteu tenint en el compte destinat a combatre el coronavirus en l'àmbit local. Avui tenim 9.187 euros i volem que aquests diners arribin a les persones i col·lectius més necessitats en aquests mesos que vindran. Moltes gràcies a tothom. Sabeu què ens preocupa també a Guissona? Que en algunes llars la situació actual amaga una realitat viscuda i la violència de gènere hi és present. És per això que totes les tècniques comarcals i de l'Ajuntament volen ajudar i estan atents. Podeu trucar al telèfon 973-531-300. T'ajudarem. Tanquem la porta a la violència. Aquest Sant Jordi serà diferent, però des de l'Ajuntament hem volgut fer un Sant Jordi diferent, però sense perdre la nostra identitat i les nostres tradicions. Per això, volem que ompliu els balcons de roses, dibuixos en paper, amb teles, fustes amb material que tingueu a casa i participar també en el concurs d'Instagram recomanant el teu llibre. Trobareu tota aquesta informació a les nostres xarxes. Des del Departament de Comunicació de l'Ajuntament farem un reportatge també dels nostres balcons. Ah, recordeu que teniu penjats a les nostres xarxes de l'Ajuntament dos vídeos. El de Guissona t'espera, un homenatge als nostres veïns i veïnes, i el de les caramelles, que està molt mogut. El de Sant Jordi intentarem millorar-lo. Res més. Aquesta setmana, com sempre, us diem salut i família.